Anem a veure ara parlant de feina, que és una cosa que ens interessa a tots, especialment en època de crisi. Eixa iniciativa novedosa que havia a la ciutat de València, Cafè and Jobs, una paraula en castellà i altra en anglès, no sé per què, però anem a veure per què. Allí està la nostra companya Pau. Pau, el que sí que quedaran seran els clients satisfets, o de faena o de cafè, o de les dues coses. De tot. En l'anterior convocatòria, per exemple, Alfons, de 150 persones que vingueren a fer l'entrevista laboral, tingueren al final treball 26, o sigui que la mitjana està molt bé. Anem a mirar ara el que estan fent, perquè això sembla una cafeteria qualsevol, i així tindríem una taula entre un amic i una amiga, però no, és una entrevistada i un entrevistador. En aquest cas és difícil diferenciar. A veure, tu qui eres? ¿Eres la persona que está entrevistando? Sí, soy la consultora. ¿Y qué le estás preguntando? Le estamos preguntando pues, lo que está demandando, su experiencia, si posee idiomas, porque principalmente las ofertas que tenemos nos demandan con idiomas. ¿Y tú qué tal? Bien. ¿Cumplís ese requisito? Sí, de momento sí, porque me piden inglés y ser delineante y yo de momento lo cumplo. Tenen així la tassa de cafè, això és molt informal, és molt càlid, és més de tu a tu, no és igual que en un despatx d'una empresa, per exemple. Anem a mirar perquè n'hi ha moltíssimes empreses de recursos humans, també consultories, que estan buscant els seus candidats. Anna, a veure, tu eres del portal de web que estava buscant o que ha organitzat aquest event. ¿En qué consistís? Café and Jobs aúna a candidatos que están en búsqueda de empleo con empresas que confían en nuestro portal de empleo y están buscando a candidatos para puestos vacantes. Anem a apropar a esta taula d'ací perquè preguntem què se busca en aquest cas. A veure, Jaume, què estàs buscant en esta xica a lo millor? Bona tarda. Bueno, estem buscant una persona generalment de lo que és l'àrea administrativa, preferiblement amb idiomes, i que tingui una experiència en l'àmbit de secretariat o comptable. I a veure, a tu te dona més tranquil·litat fer aquesta entrevista així en esta cafeteria? Per exemple, que en un despatx, gira't un poc, que se te veig a la cara, encara que li dona una miqueta de vergonya. Sí, la veritat és que més pots fer més entrevistes a l'hora, doncs és més fàcil. Molt bé, anem a apropar-nos a la cua perquè n'hi ha moltíssima gent que està esperant per tal de poder fer aquestes entrevistes. Fins i tot n'hi ha cua que arriba al carrer. Estem en ple centre de la ciutat de València. I a veure, així tenim a Laura. Laura, que estava xerrant amb els seus companys, que dona temps fins i tot de fer-se amiga. Està de feina. I ens acostem a la següent de les entrevistes que té Laura. Vine cap així. A on anem? Pues vamos a ir a Orange. És una empresa de telefonia mòbil que va fer-li una entrevista. A veure, quant de temps estàs tu en l'atur? Estic... A veure, repite. Quant de temps que no tens treball? Pues 6 mesos, aproximadament. Pues mira, senta't perquè així t'estan esperant Noelia i el seu company. Els saluden, com en qualsevol entrevista. Ella té el currículum a la mà i Noelia... Laura, ¿qué más? Va a sentirles. Vale, Laura Bernal. ¿Nos dejas el currículum, por favor? ¿Qué vas a mirar? ¿En qué vas a fixarte, Noelia? Pues en principio le preguntaría qué puesto busca, porque vos está interesada, si tema comercial o tema de tienda. Para nosotros es importante, primero, dónde resida, el tema del vehículo y luego un poquito la trayectoria que ella ya ha tenido, ¿no? ¿Cuántas personas han ido a agarrar de estas entrevistas? Pues depende de los perfiles, ¿no? En principio nosotros tenemos bastantes puestos vacantes porque abrimos una nueva delegación. Entonces buscamos 2 comerciales para cada una de las zonas que tenemos. O sigui que n'hi ha moltíssimes possibilitats. Bé, així jo crec que per a qualsevol candidat el més important, Laura, és que després d'eixir d'una d'aquestes entrevistes te sona el telèfon. Ay, qué ilusión, qué alegría después de 6 meses, por favor. Bueno, pues si teniu la mateixa esperança, teniu de temps fins a les 8 de la nit per a vindre a esta cafeteria del carrer Sant Vicent de València. Si voleu un treball així, esta pot ser la vostra possibilitat.